Doncs ara que ja molts ponents han expressat les seves aportacions, si us sembla bé comencem amb el torn de preguntes. M'han anat passant les preguntes. En Ramon Costa Codina, de Mataró. A Salvador Cot. Quin país i o països creus que ajudaran, reconeixeran o bé o no es posaran en contra a la independència de Catalunya? Ojalá ho sapigués, no? Jo per això tinc una teoria molt, molt personal que no ho escric ni res perquè... Però jo penso que la independència ens la donarà França. És a dir, dit d'una altra manera, si França no ens, o fins que França no ens reconegui, no serà plenament viable perquè és amb l'únic país que tenim frontera a banda d'Espanya. I amb Espanya jo crec que sí que hauran de passar un parell de generacions. Jo tinc l'esperança de que els francesos, que no són gens proclius a aquest tipus d'experiments, entenguin que poden, que tenen la possibilitat de tenir una Bèlgica meridional, un estat bé, que més o menys el poden, perquè necessitarem una certa tutela al principi, diplomàtica, en tots els sentits, no? I a mi m'agradaria pensar que fins i tot el fet de que el primer ministre i amb una persona que té opcions de ser president de la República, doncs que tampoc és favorable, però que sí que ho entén, no? Sí que entén què és el que passa. Crec que el govern català ha fet moltes coses en aquest sentit. I per cultura política és més fàcil l'àmbit anglosaxó, l'àmbit germànic, però si no aconseguim desbloquejar la qüestió en França, no serà exactament viable. Jo penso, patirem. És a dir, jo penso que observant la premsa francesa, que jo m'ho miro molt perquè havia estat allà corresponsal un temps i vivint a París, això, que han fet bastant un tomb. No? Això el que ens sap més és el germà Capdevila, que se'ls mira, però jo he observat que fins i tot els corresponsals a Madrid, de mitjans, del Libé, de Le Monde i tal, han girat. No? I bé, sense simpatia, si es vol, no és una cosa que els agradi, però jo crec que nosaltres, d'entrada, la República el que haurà de fer i haurà de tenir molt clar és que necessita el suport d'algú i escolta'm, ja els hi votarem tot a Europa, els francesos, saps? Però és la meva percepció personal. Sí. Afegireixo... No, això que deien els corresponsals és veritat. És que tenim uns corresponsals francesos que són força bons, tenen molt de nivell. Hi ha el Mathieu de Taillac, de Le Figaro, que el tema català l'ha entès bastant bé. L'altra cosa és que estiguin a favor o en contra. En general, la premsa estrangera sap ser més neutral que la que estem acostumats nosaltres aquí, tant la catalana com l'espanyola. No sé com són en els seus països, però quan analitzen els nostres temes intenten sovint guardar una mica unes formes de neutralitat. Són bastant bons aquests corresponsals i porten molts anys. A més, s'hi ha treballat molt, perquè ja des de les consultes se'ls trucava. El que passa que... I estic d'acord amb el que diu el Salvador, però és obvi que no seran els primers. Si segueixes el que... No, tampoc ho has dit. Serà el definitiu. Més que França, jo crec que serà l'eix franco-alemany, com va passar amb les Bàltiques. Que hi ha una declaració Kolbe-Terran, que en aquell moment a Lituània li diuen que és correcta la seva declaració, però li demanen que la suspengui i que no la reconeixen. Ens passarem uns mesos durs, eh? O sigui, si ens pensem que un cop s'hagi proclamat la independència tindrem reconeixement internacional automàtic, sembla que ens hem de començar a preparar perquè això no serà així. Llavors, el que sí que pot passar és que, com li va passar a Lituània, que Islàndia ens reconegui primer. Islàndia, després potser cau Dinamarca, Noruega,
I l'altra cosa serà molt més complicada, implicarà molta negociació, molts interessos, interessos econòmics, jugar tant com puguem amb les armes que tinguem. Jo, sí, durant un temps, nosaltres, els diaris on he estat jo, no? hem prestat molta atenció als cònsuls. Els cònsuls a Barcelona. I a mi em va impressionar molt, una vegada que vam entrevistar el cònsol suís, que els cònsuls no es mullen, eh? Però en resposta, o sigui, li preguntàvem, escolti, vostè, Suïssa que és un país, que és una confederació, que tal, que hauria de ser sensible, que... És igual, no es mullen igual, eh? Però sí que va contestar amb una pregunta. Al periodista que li feia l'entrevista, li va dir, escolti, l'endemà que vostès hipotèticament declarin la independència, o sigui, Suïssa és un, li va dir, Suïssa és un país que, com vostè sap, no té mar. Però el mar ens interessa perquè entrem i traiem mercaderies. I a més aquí, precisament a Catalunya, tenim empreses que són molt estratègiques suïsses, com els Laboratoris Roche, la Nestlé, el que sigui, no? I ell li deia, li preguntava al periodista, escolti, l'endemà d'aquesta hipotètica entrevista, el port de Barcelona continuarà on està? Ja està. Molt bé. Un aplaudiment. A continuació, un senyor que s'ha oblidat de posar el nom. Ah, Enric. Doncs el senyor, dirigida al senyor Gómez del Moral, el senyor Lluís Rabell diu que està d'acord en fer confluència de sobiranisme, però que el procés ha fracassat. Què li contestem? És que el senyor Lluís Rabell a vegades es costa una mica de... En fi, és a dir, jo crec que... És a dir, anant a l'inici d'on està sortint tot això. No? Catalunya sí que es pot és un partit que en el fons veu una mica a Podemos, part d'opinió personal, eh? I són partits extremadament, diguéssim, que es basen en les enquestes. Val? Què passa? Que ells pensen o creuen que estan a prop de que hi hagi unes noves eleccions a Catalunya. Senyora Colau, no és la primera vegada que va a la Diada, ja hi va anar quan estava a punt de presentar-se com a alcaldessa. Després entremig no hi ha tornat, no, diguéssim, però quan abans de presentar-se i ser candidata sí que hi va anar. Llavors, jo crec que aquí hi ha doncs, un pastís, que ells no són burros, no, i intenten, òbviament, jugar i no quedar-se al marge. Quan les eleccions no giren estrictament sobre Catalunya, no els hi va malament. Quan les eleccions giren estrictament sobre Catalunya, bueno, han patit una mica més, no? Els resultats estrictament parla. Per tant, jo crec que ells intenten fer un seguit d'equilibris, alguns se'n surten més que d'altres, no? Segurament, però intenten fer un seguit d'equilibris per no quedar-se tampoc excessivament desmarcats. I perquè jo crec, sincerament, perquè ho sé, a banda d'amics i coneguts, eh? Hi ha gent independentista que efectivament està en aquest espai i que són convençuts independentistes. Per tant, ells saben que dintre del seu espai també hi ha gent independentista. I a banda hi ha una altra cosa que fa bastanta més por, que és, i el Salvador s'hi referia abans a la seva intervenció inicial, no? El règim del 78 realment es pot canviar? Realment hi ha una opció, una perspectiva de canvi més o menys real o pròxim a l'estat espanyol? Res sembla indicar que res vagi a canviar, com a mínim, cap a bo. És probable que canvi una mica cap a la recentralització, cap a ofegar una mica més les comunitats autònomes i tal, però cap a, diguéssim, el federalisme o un nou model territorial no hi aniran mai. Per tant, ells també estan atrapats i al final arribarà un dia que hauran de decidir si segueixen donant suport a la monarquia espanyola o a una república. I hauran de decidir si segueixen en un país on es desnona la gent o volen anar cap a un altre país on realment puguin participar d'un debat constituent, no?, que permeti construir un país molt millor. Per tant, ells al final es trobaran davant del mirall. I per això, malgrat pugui ser tàctica, que és probable, nosaltres a la Colau o qui sigui que ens trobem a la Diada, que sigui aquest espai, els hem d'anar a abraçar i és bo qui siguin i vinguin per que vinguin, és bo que vinguin perquè aspirem a que s'hi quedin,
no? Que no vinguin dues hores. Aspirem a que hi vinguin dues hores i els agradi tant i siguem tan simpàtics i tan somrients que diguin, hòstia, doncs aquí estic molt bé i m'hi quedo. Merci. Següent pregunta, elaborada per en Juli Carbonell d'Argentona, de Lis Castro, sisplau. L'Assemblea té previst de fer accions valentes més enllà de les manifestacions i paradetes en cas necessari? Jo diria que totes les que facin falta, clar que sí. Nosaltres, des de l'Assemblea, tenim la mateixa determinació de que ha parlat el Gerard. Nosaltres estem fins al final i farem el que faci falta, clar que sí. Merci. A la senyora Paluzier, d'en Jaume Clapés, de Canet. Vistes les trampes de l'Estat espanyol en la manipulació del cens electoral, especialment en el vot exterior, quina fiabilitat pot tenir el cens d'un ruí, d'un referèndum unilateral per la independència? Podem pensar en un vot electrònic? Sí, en relació a aquest tema del cens, bé, el que hem d'actuar és amb intel·ligència, fer les coses de manera transparent i correcta, però amb intel·ligència. Per tant, pel que fa al vot dels catalans a l'estranger, si fem el nostre referèndum d'independència en virtut de la sobirania del nostre Parlament, ho haurem de fer una regulació electoral pròpia, estigui dintre de la llei de transitorietat jurídica o sigui una llei independent, això és igual. Com decideixin els parlamentaris. En qualsevol cas, no s'ha de fer servir el CERA, que és aquest sistema que s'ha inventat ara a l'Estat per tot el tema dels residents a l'estranger. Per tant, el que s'ha de crear és un registre propi dels catalans residents a l'estranger i aquest registre propi amb vot electrònic, que es permeti el vot electrònic. Per això jo, quan estem parlant de dates i tot això, ja no hi poso tant d'èmfasi, és a dir, m'importa més el com i el què que quan. El que no pot passar és que ens trobem, que s'acabi decidint que es fa un referèndum i que ens trobem com ens vam trobar unes setmanes abans del 9N, que resulta que el cens de població que està posat a la llei de consultes catalanes no el podem fer servir perquè tenim uns ajuntaments que no han actualitzat el padró, i no eren necessàriament ajuntaments socialistes, tot això és una fal·làcia, era senzillament no haver fet la feina. No ens podem trobar en aquesta situació, és a dir, el que importa és que si ho decidim fem un referèndum amb tots els ets i els uts, net i transparent, però que no ens tirem pedres a la sabata. Per exemple, per una banda, vot electrònic i un registre pels catalans a l'estranger controlat per nosaltres. Per altra banda, el vot de 16 a 18 anys, oblidem-nos-en. Tot allò de fer votar els de 16 anys, tot i que Arenys de Munt i les consultes ho vam fer, però tot això de votar els de 16 anys al 9N era perquè com que volíem complir la legislació espanyola i la legislació espanyola s'acollien a que deien que les consultes que no eren referendàries, el cens no podia ser el cens electoral, s'havien d'inventar un cens diferent, i una de les argúcies era que fer votar els del 16 per poder justificar. No va servir tot això que es volia fer legalment, tampoc va servir de res, perquè tot ho van il·legalitzar tot. Aleshores, no fer votar els de 16 perquè ens fan baixar la participació, ja ho sabíem de les consultes, que no van a votar menys. Per altra banda, a les consultes vam fer una cosa que és molt integradora, que és molt integradora, que és que deixàvem votar tothom que estigués empadronat, tingués la nacionalitat que tingués. D'acord? D'acord, tot això està molt bé, però si anem a aconseguir una participació digna, no hi ha mínims de participació en referèndums, no existeixen, estan desaconsellats, però tots sabem, som conscients que ens interessa una participació digna. Doncs el que no podem fer és com es va fer el procés participatiu del 9N, que és dir que tothom que tingui NIE amb adreça catalana pot anar a votar, perquè és un milió de persones que no van a votar perquè tenen por. Tenen por de que l'Estat espanyol llavors es expulsi. Llavors, clar, fan baixar la participació a lo bèstia. Llavors, com que respecte a un cens normal de 5 milions i mig, el 9N hagués votat més o menys un 42%,
Per tant, no massa lluny d'un objectiu hipotètic del 50. Però clar, amb 800.000 persones o 900.000 persones més que vam fumbre, doncs aleshores la participació, tot que no la sabem segura, perquè també es va fer... Bueno, no entraré en els detalls perquè no hi havia cens. Perquè el padró sí que sabem exacte, però la gent que té DNIs i NIEs amb adreça catalana, ningú sap quina és aquesta xifra. Perquè el DNI no es fa servir a efectes estadístics perquè es canvia cada 10 anys, llavors no serveix. Bé, en qualsevol cas, el que es pot fer, si volem mostrar una voluntat integradora, doncs aleshores fer com estava prevista la consulta inicial del 9N, la que es va suspendre, que era que sí que podien votar els que no tenien nacionalitat espanyola, però només s'hi registraven en un registre previ, que va estar obert només 2 dies. Jo hi vaig anar a registrar un amic francès i ja vaig veure, ui, això no va, perquè m'atenien unes funcionàries que em deien, bueno, ja veurem què passa amb això, perquè no està clar que es faci. I home, però si l'estic apuntant perquè voti, m'estàs dient que no està clar, no donava gaire tranquil·litat. En qualsevol cas, la idea era bona. Mostres voluntat d'integració, però només aquell que es vulgui apuntar i per tant ja demostri que anirà a votar i que no ens farà enfonsar els índexs de participació. Això sí, tant si vol votar que no com si vol votar que sí, però que mostri un interès pel tema. Per tant, solucions n'hi ha moltes, actuar sapiguem que hem de demostrar davant del món que ha sigut net i transparent, però també amb un mínim d'intel·ligència, que aquí ens pot venir de 50.000 vots. Perdó, tinc la tendència de fer resposta, això és la resposta de l'altra pregunta, de fer resposta ràpida després pensar en totes les altres coses que volia dir. A vegades quan sento aquesta pregunta sobre si l'assemblea farà una cosa o una altra, em pregunto, però l'assemblea què és? L'assemblea som tots nosaltres, És a dir, l'assemblea som molts voluntaris i molta gent que tenim idees, però també és la gent que no és pròpiament de l'assemblea. És a dir, si voleu que fem algunes coses, doncs fem-les. Vull dir que el que tingui la idea, doncs que la posi en pràctica, que és bàsicament aquesta idea de les unilateralitats ciutadanes. I si necessiteu el suport de l'estructura de l'assemblea, doncs evidentment doncs, volem ser-hi. Però a vegades em mosquejo una mica per la gent a les xarxes que diu l'assemblea què fareu? No, què fareu? Què farem nosaltres tots? Val? Molt bé. L'Òscar Pagès i la Coma de Barcelona. Bé, el senyor Gómez del Moral. Perquè tenim majoria parlamentària i havem fet ja 2 consultes sobre el desig de ser independents i amb resultat positiu dels 6 explícits, s'ha de tornar a fer un referèndum? I, bé, una mica, i com que ja ho has mig comentat, jo pel que fa al text suposo que el que està demanant el senyor Òscar Pagès és què i quan serà la DUI. I una mica el que ens preguntem tots, no? Que és quan podrem sortir i dir ara ja sí. Ara ja som independents, independentment de que ens reconeguin o no, però ara ja sí. Quan serà això? Bé, sí, de fet, el referèndum m'ho pregunta a mi, diguéssim, però ni jo ni Junts pel Sí, de moment, a dia d'avui, encara això està incorporat, no? Justament ja ho estem parlant per mirar quina és la millor via, quina és la millor alternativa, quin és el millor camí i quin camí ens permet fer-ho millor, més ben fet i amb el menor marge de temps possible, no? Per tant, just ara estem en aquest debat, no? I per tant això s'ha d'acabar d'esclarir, de fet, en els pròxims dies i setmanes, no? I per la segona pregunta, bueno, punta integrada, no? En aquí, no? Però que és segurament el que molts ens preguntem, bé, doncs si la llei de transitorietat jurídica té un primer article que es diu Catalunya es declara un estat independent, bueno, jo crec que quedarà bastant clar, no? Quan serà i com serà. Més que res per anar preparant l'estelada i tota la pesca ja, per saber el dia que hem de sortir tots al carrer a celebrar-ho, doncs moltes gràcies. La següent pregunta, de l'Aina Llompart, Feministes per la Independència, a la senyora Castro. Quines conseqüències pot tenir, quines reaccions hauria de tenir la gent del poble davant les amenaces judicials a Carme Forcadell?
Bona pregunta. Les amenaces contra la Carme Forcadell crec que les hem de contestar de dues maneres. Segons entenc de la Carme, ella continuarà en el seu càrrec, facin el que facin. Jo el que he sentit d'ella és determinació i de legitimitat perquè té el mandat democràtic del poble. Per tant, hi havia un editorial de, no em recordo qui ara, que deia que no hauríem de sortir per a fer una gran manifestació a favor de la Carme perquè el que hauríem de fer senzillament, el que hauria de fer ella és continuar. Doncs jo crec que hauríem de fer les dues coses, ella hauria de continuar i tota la gent, tot el poble hauríem de sortir per demostrar-li el nostre suport. I és el que tenim pensat des de l'Assemblea, que si es fa alguna cosa concreta contra la nostra presidenta del Parlament, doncs evidentment que bueno, jo com a mínim sortiré, espero que tots ens trobem allà per demostrar-li que estem amb ella, perquè també és important que ella tingui la força interna i personal de continuar fent el que ha de fer i amb el suport dels parlamentaris és una cosa i que senti el suport del poble també és important i que sortim per donar-li aquest suport. Gràcies. Molt bé. De l'Isaac Berruezo, la Garriga, el diputat de Junts pel Sí, el senyor Gómez de Moral. Per què heu descartat la DUI? Si és perquè s'aposta pel referèndum, què fareu després que el guanyeu? No hauríeu de fer una DUI? Bé, suposo que això, aquesta pregunta demostra doncs, això, la confusió que tenim tots plegats en quant al fil de ruta que és poc o entenedor o, bueno, o confús, etc. I llavors, una mica en aquest sentit. De fet, jo crec que aquesta va estar vinculada amb la d'abans, no? I llavors, jo crec que cal tenir una cosa clara. En cas que s'incorporés al full de ruta un referèndum, que és una possibilitat, insisteixo, a dia avui no està incorporat, però és una possibilitat, la nostra posició és sempre posterior a haver aprovat la llei de transitorietat jurídica, primer article de la qual dirà que Catalunya ja no està subjecta a l'estat espanyol. Clar. I això és molt important, perquè li podem dir DUI, li podem dir declaració, li podem dir proclamació, li podem dir llei de transitorietat jurídica. Crec que tots ens estem imaginant el mateix. Però en cas que s'incorporés un referèndum, ha de ser després de que el Parlament solemnament hagi aprovat això. Forçosament ha de ser després. Perquè si no, correm el risc de tornar a caure en el 9N, la impugnació, el Tribunal Constitucional, no sé què, la llei espanyola, el tal, el qual, que nosaltres ja sabem que hem superat, no? Però perquè l'haguem superat formalment cal que el Parlament així ho voti. Per tant, en cas que s'incorporés, és molt important que tothom tingui clar que això serà després que el Parlament hagi votat i aprovat la llei. Molt bé, moltes gràcies. La DUI del Josep Fernández, de Barcelona. La DUI té l'avantatge jurídic del precedent de Kosovo. És un camí conegut. D'altra banda, el Tribunal Constitucional derogarà tota opció de referèndum. No creieu que la DUI és inevitable? De nou, la mateixa línia de pregunta. En relació al tema aquest de la DUI del Tribunal de Kosovo, vull recordar una cosa, i és que Kosovo va fer un referèndum sobre la independència l'any 91, que va guanyar el sí a la independència de manera aclaparadora. Per tant, quan la decisió aquella analitza tota la voluntat del poble kosovà, doncs, entre els altres, un dels elements que té és que ja havien fet un referèndum que havien guanyat. El problema que van tenir és que just després del referèndum els serbis van envair Kosovo, van suspendre l'autonomia al Parlament kosovar i van entrar en una guerra de molts anys. Si el referèndum és del 91, la declaració d'independència del Parlament kosovar és del 2001. Entre mitges hi ha 10 anys de suspensió de l'autonomia. No sé si recordareu aquell dirigent kosovar que li deien el moderat, que anava amb aquell Ibrahim, que era un senyor gran, amb una imatge molt respectable, però després van entrar ja en una guerra molt estranya. I
També és veritat que pel camí es van produir totes les altres independències, va haver-hi la guerra de Bòsnia, molt dura, a Sèrbia va passar a ser una mica un estat pària, els Estats Units van acabar intervenint amb els acords de Dayton a Bòsnia i finalment també als Estats Units va haver-hi un moment que van veure, perquè Sèrbia amb Rússia tot això ja havia canviat, de l'etapa aquella del 91 en què Col Mitterrani i els Estats Units es morien de ganes de recolzar el Gorbachev, doncs ja vam passar una etapa que Rússia torna a ser un, entre cometes, enemic dels Estats Units. Els Estats Units veuen a Kosovo una oportunitat important des del punt de vista militar i posen una base i per tant entren els interessos dels americans. Però hi ha una cosa que no és certa i ha anat corrent per internet i a mi em fa ràbia. Aquella cosa que corre per internet que està totalment inventada. No és veritat que la decisió del Tribunal Internacional de la Haia digui es pot fer una declaració d'independència i la declaració d'independència és automàtica, llavors la reconeixem i no sé. No ho diu això. La decisió aquella, que és molt complexa des del punt de vista jurídic, que us recomano el llibre que va editar Contravent, on hi ha un article del Carles Boix i un article de l'Antoni Abad i Ninet que comenten, el que diu és que no va violar el dret internacional. No diu. És a dir, ni autoritza ni la prohibeix. No diu que si tu vas i fas una declaració d'independència, automàticament et reconeixem i tot són flors i violes. Això no és cert. O sigui, primer, fer la independència és una qüestió de fet. Per tant, el que has de tenir és la capacitat d'exercir-la. Ets estat quan tens el control del territori. Per tant, quan estem parlant de fer efectiva la independència, el que estem dient és que som capaços de ser l'autoritat política sobre aquest territori que té el control de la policia, dels jutges i que recapta. Aquestes tres coses. Llavors, el meu punt de vista, que l'he defensat a bastament i que en tot cas la majoria parlamentària acabarà decidint què fan. També és veritat que la majoria parlamentària, el president Puigdemont, ha dit que no es faria una duia en aquesta legislatura. I el president Mas ho ha dit diverses vegades, l'expresident Mas, que calia una altra pantalla democràtica i que per tant eren les eleccions constituents superar el 50%. Per tant, no acaba d'estar... La gent tenim dubtes perquè no acaba d'estar clar que aquesta llei de transitorietat jurídica, encara que l'article 1 digui que es declara la independència, no acaba d'estar clar que es faci efectiva i que agafis el control dels jutges, de tota la Policia Nacional, dels aeroports i tal, o que t'esperis a la pantalla de les constituents i superar el 50%. Això hi ha declaracions en un sentit i en l'altre, per això la gent dubta. Llavors, davant d'aquest dubte, jo no veig gens clar que en unes noves eleccions constituents superem el 50%. Perquè és el mecanisme més difícil, perquè és multipartidista i les preferències són múltiples i nosaltres podem estar molt convençuts, però hi ha gent que és entremig i que votarà que sí en un referèndum o potser no està en contra de la independència, però de tota la vida han votat el PSOE i el segueixen votant, o ara els hi fa gràcia la de Colau i votaran a la Colau. Llavors és molt difícil superar el 50% en un format d'eleccions. A més, si no hem fet efectiva la independència i la gent veu que seguim subjectes al FLA, encara que haguem aprovat una llei de transitorietat jurídica al Parlament, que estarà suspesa l'endemà, perquè reuniran d'urgència i la suspendran, si no fem efectiva la independència, si no la fem efectiva, la gent en aquestes eleccions constituents hi ha part de l'independentisme que ja no se'ns creurà, ja no votarà. Llavors, davant d'aquesta hipòtesi, és quan la meva idea, que la vaig defensar ja al gener, això de que això s'ho ha inventat la CUP és mentida. Vull dir, la CUP Esparreguera ho agafa perquè estava a l'aire, perquè molts ho anàvem dient i ho defensàvem en articles. El 8 de gener vaig publicar un article al Punt Avui perquè em vaig trobar a la tertúlia de Catalunya Ràdio el president Mas. I va ser el primer cop, encara era president, que en la tertúlia de Catalunya Ràdio, a l'entrevista que li va fer la Terribas, va dir que no havíem superat el 50% i per tant no podíem culminar el procés i necessitàvem fer unes altres eleccions per superar.
Llavors jo després vaig anar allà i li vaig dir, escolti, dic, però si en el programa posem que ja hem de fer una declaració d'independència, em va dir que no, bueno, és igual, no entrarem en els detalls, però el cas és que s'ha anat repetint des del gener que ara hem de superar els 50. Llavors jo superar els 50 en unes altres eleccions, francament, ho veig molt arriscat. Llavors és des d'aquest punt de vista que crec que si volem que acabi havent una proclamació d'independència, és millor no passar la pantalla del 50% en unes eleccions, sinó en un referèndum. Si s'acaba decidint que la pantalla del 50% doncs s'ha de passar en unes eleccions, doncs a veure, aniré a votar, òbviament, a les forces independentistes que es presentin, juntes, separades o el que sigui. El meu vot comptarà. I suposo que al final el de tots, però ho veig més arriscat, francament. Per al·lusions, Gerard, vols dir la teva? Sí. De fet, la idea del referèndum surt de fa temps. Ara no parlaré com a Junts pel Sí, diguéssim, però això ho tenim a la ponència de la GERC que vam fer el març del 2015, és a dir, que quedaven lluny encara les eleccions del 27 de setembre, diguéssim, és a dir, però com que venia per la Junts pel Sí, no estrictament de la GERC, diguéssim, no ho volia citar, no? Perquè, però òbviament totes les coses que puguin servir per ajudar a tirar això endavant, diguéssim, són bones les aportacions. És el mateix que deia l'Elis respecte a l'Assemblea, no? Qualsevol qüestió que pugui millorar, enriquir i fer millor i més efectiu la qüestió, benvinguda serà sempre, no? Dit això, en el full de ruta de Junts pel Sí, independentment del que es digui o es deixi de dir o el que sigui, nosaltres sempre hem dit que això anava d'urnes a urnes i que per tant acabava ratificant-se en una segona fase, que inicialment, com estava previst abans del 27 de setembre, eren unes eleccions constituents, dic abans del 27 de setembre, perquè jo crec que és important el matís, no? Això era com estava programat abans que hi haguessin les eleccions, i en el propi full de ruta sempre s'ha previst que abans de les eleccions constituents, que ara es podria eventualment substituir o afegir un pas previ, no? Que és el referèndum, hi hauria la proclamació de l'independència, hi hauria la declaració d'independència. Nosaltres això és un compromís que tenim en el nostre full de ruta, que tenim, no perquè el tinguem en el programa, que el tenim, sinó que el tenim amb la ciutadania. O sigui, nosaltres això és el que explicàvem el mes d'agost i de setembre, a les places, a les universitats, jo, que és on em dedicava més, diguéssim, no? Però cadascú en el seu lloc, a explicar-ho. Per tant, que ningú dubti ni posi en entredit que potser no serà en format de declaració, en el sentit de tal, serà a la llei de transitorietat jurídica, perquè és la manera més efectiva de poder-ho fer en un marc global que a més reguli i tingui previsió de, com deies, les pròximes eleccions, del que pugui ser, no? Però òbviament que el govern i el Parlament declararà i la independència, vaja, segur. Jo tinc una pregunta també, perdona. Sí? La meva pregunta, però, és el que preguntava l'Elisa d'abans. Com es farà efectiva aquesta declaració? Això és el que vull saber jo. El Gerard, no? Que és diputat i el deu tenir més informació que la que jo tinc. Però jo discrepo una mica de que, i això ja m'ho va dir el president Mas aquell dia, i quan jo li vaig dir, li vaig ensenyar, perquè ho tenia en el mòbil, perdona, però si el programa diu que fem una declaració d'independència, perquè em va dir que no en fèiem cap. Va afegir una frase, va dir, no, això ho farem amb aquesta llei que diu el Viver Pissunyer, no farem cap declaració d'independència, ho farem a través d'aquesta llei que diu el Viver Pissunyer. Dic, ja, la de transitorietat jurídica, però el programa diu primer declaració d'independència i després hi ha de transitorietat jurídica. Llavors, jo solucions estranyes, que no són les que fan tots els pobles del món, em produeixen inseguretat, ho sento, és així, perquè les coses es diuen referèndum, quan vols que siguin un referèndum, no es diuen ni consulta ni procés participatiu, les coses es diuen declaració d'independència, no es diuen llei de transitorietat jurídica amb un article que dirà que ens proclamem sobirans o que no sé què dirà. Quan les fem diferents de com les fa la immensa majoria del món que s'ha proclamat independent, t'agafa una mica de dubte, i quan a més s'acompanyen de declaracions dient que no es fa cap dui en aquesta legislatura en seu parlamentària, cosa que va fer el president Puigdemont el gener també, quan ja va ser escollit, doncs també t'acabes de dir, bueno, doncs llavors, perquè cal dir-ho que no la farem,
Porque això de la llei amb aquest article ho és o no ho és? Llavors, per què hem de dir que no fem cap durant aquesta legislatura? Llavors, jo m'estimo més les coses a dir-les com es diuen arreu. Declaració d'independència o referèndum sobre la independència. Bé, per contestar també una mica a l'Elis, no, i la pregunta que feia, però jo crec que les coses es diuen clares quan dius que Catalunya esdevé un estat independent. Jo crec que es queda bastant entès i quan això ho vota un Parlament crec que queda molt entès, no? Perquè tens un Parlament sobirà que acaba de votar en una llei, que és l'ordenament jurídic que li correspon, no en una declaració, en una resolució, que a partir d'aquest moment que entri en vigor, que això sol ser les disposicions finals de la llei, doncs això s'aplicarà. És a dir, que Catalunya serà un estat independent en forma de república, que és com ho hem utilitzat. Jo crec que més clar que això no hi ha res i per tant, donar marges a dubtes jo crec que no n'hi ha. Però en qualsevol cas, efectivament, la independència es pot proclamar totes les vegades que vulgui, no? Jo crec que tothom que ha anat a vegades de visita al Parlament ho ha pujat al faristol i ho ha dit, i que ha anat al Congrés dels Diputats també, i per tant, proclamacions, òbviament, no té el mateix nivell, no? Però es poden fer de moltes maneres, però la independència només és real quan la pots exercir, no quan la pots proclamar. Per tant, efectivament, hi ha tota la vessant del govern, que és la de, diguéssim, preparar les estructures per poder exercir la independència i per poder ser un estat, no? I això és la tasca principal que està fent el govern, que és veritat que hi ha hagut petit entrebanc, no? Que són els pressupostos, perquè és veritat que es necessita doncs, dotació pressupostària per obrir oficines a l'exterior, que dèiem abans, per obrir les 60 i pico oficines de l'agència tributària que està prevista obrir, per fer oposicions, perquè en pròrroga no es pot. És a dir, clar que hi ha hagut alguna complicació, no? Temporal que ho ha fet un punt més difícil, és veritat. Però la tasca principal del govern és preparar i tenir llestes totes aquestes grans estructures que ens han de permetre poder arribat el dia, exercir la independència, perquè al final la independència i la sobirania es basa de tenir el poder per exercir-la, si no, diguéssim, es queden això, no? en declaració o en un càntic o en un crit o en un document, no? Però nosaltres, més enllà d'això, diguéssim, el que volem és tenir el poder per exercir-la. Molt bé, moltes gràcies. Sí, suposo que acostumats com estem a fites molt concretes, a accions molt concretes, aquesta indeterminació ara ens sembla tot una mica bé, confusa, perquè de fet hi ha una altra pregunta que torna a incidir amb el mateix d'en Josep Manel Giménez, que el full de ruta diu que es farà la llei de transitorietat jurídica i que després s'anirà a eleccions constituents. Com ho farem? Hi haurà alguna declaració unilateral d'independència? En tot cas, com que ja és un tema que ja hi hem anat i ja hi hem retornat, ja podem anar concretant una miqueta i anem tancant també el debat. Concretem amb fets i amb llenguatge. I de la mateixa manera doncs, que crec que, si més no, bueno, que tots nosaltres, jo si més no crec que ha sigut un debat molt enriquidor, també agrairíem doncs, que traslladessis al govern de Catalunya i al Parlament de Catalunya doncs, aquesta necessitat de concreció i de fets i de paraules clares perquè si més no és un fet constatable doncs això que estem tots una mica esperant doncs el llenguatge que toca per al moment que pertoca, vull dir que si anem a fer la independència doncs que l'anem a fer com cal. Sí. Tots tenim una mica els mateixos dubtes, clar. Jo crec que hi ha d'entrada un dubte emocional. Jo no, sempre m'havia imaginat la independència, que era que sortia un tio a la plaça Sant Jaume i deia, catalans, dos punts. Sempre m'havia imaginat així. I ara és veritat que ens diuen que no, la independència és la llei de transitorietat jurídica. Acull. Això és una mica complicat. Dos, hi ha una cosa que no se sol dir, però que és certa, no? Que és que l'Estat reaccionarà. I segurament el que la independència acabarà sent la reacció contra la reacció de l'Estat. I nosaltres podem fer molts fulls de ruta, molts dibuixos, moltes coses, però l'Estat inevitablement no deixarà... O sigui, el 9-N va ser un ridícul internacional bestial. I això té traumatitzat a la classe política de Madrid. O sigui, durant 24 hores van perdre el control d'una part del territori. Reaccionaran. O sigui, aquest referèndum
abans de res, abans de que es convoqui, bueno, quan es convoqui o abans de... reaccionaran. La llei de transitorietat jurídica reaccionaran. O sigui, hi haurà un moment, és veritat que la independència és els Mossos controlant l'aeroport de Barcelona. I això s'haurà de defensar, o sigui, la independència es farà per baix. El mecanisme, jo entenc que com a idea general, és millor una urna que un govern o que un parlament, perquè l'urna té una força simbòlica bestial a tot el món, és un llenguatge comprensible per tot el món. Però aquesta urna, vaja, l'Estat reaccionarà abans d'això. I la reacció serà de quina forma, i aquí és el que ens hem de plantejar tots com a ciutadans, no? De quina forma reaccionem nosaltres a la reacció de l'Estat. L'Estat farà alguna cosa. La Carme Forcadell, el Parlament, el Govern, suspendran l'autonomia, faran coses, ells ho tenen previst i faran coses. I nosaltres haurem de defensar això. L'ANC, el Jordi Sánchez, proposava el judici contra l'expresident Mas, Ortega i Rigau, doncs que la gent mobilitza la gent perquè no es pugui fer aquest judici, per exemple. No? Això ja és també la independència. Jo no sé si s'ha de fer això o no, però serà una cosa semblant a això. És a dir, si l'Estat no pot jutjar, no aconsegueix jutjar algú, està perdent el control, no? I a partir d'aquí haurem de ser nosaltres, i segurament no ho sabem què és el que passarà, perquè això és una decisió de l'Estat. Però ells reaccionaran i nosaltres ens l'haurem de guanyar. Independència ens l'haurem de guanyar des del carrer, inevitablement. I si s'inhabilita la Carme Forcadell, que és el que tenim més automàtic, perquè com que van canviar la llei del Constitucional per fer-lo capaç de sancionar, això no afecta el president Mas i les conselleres, perquè elles encara han d'anar a un judici ordinari, que és més lent, i per tant, si els inhabiliten, doncs serà d'aquí 10 o 12 mesos, com a molt ràpid. En el cas de la presidenta del Parlament i de la Mesa, en aquest cas sí que han canviat la llei, la poden inhabilitar directament. Per tant, un altre punt que pot ser molt important és si la inhabiliten, és a dir, que declaren que ja no pot ser presidenta del Parlament, que l'endemà convoqui un ple del Parlament i exerceixi de presidenta del Parlament. Afegir molt ràpidament, també necessitem tenir un missatge clar des del govern, perquè el fet de que hi hagi una declaració d'inicis el 9 de novembre del 2015 i que després s'anul·la pel tribunal el que s'hagi fet i que nosaltres presentem recursos davant del tribunal, no s'entén. No sé si té la seva lògica, però la gent no ho entén. El fet de que es diu al full de ruta que hi haurà una proclamació d'independència i un trencament de l'ordre jurídic espanyol i després que el president digui que no hi haurà declaració unilateral d'independència, tampoc no s'entén. El que es diu que hi haurà una llei de transitorietat jurídica, el primer article diu que Catalunya serà un estat independent i de dret i no sé què més, i que, però que no s'explica exactament què vol dir això de manera efectiva, vull dir, realment protegirem les fronteres, la duana i tot el demés, aquell dia, jo vull saber-ho. Necessitem tenir aquests missatges clars del govern. Per acabar de tancar, per explicar, diguéssim, això del Tribunal Constitucional, que jo entenc que des de la moció no es pugui entendre, però des de l'òptica és que nosaltres volem arribar a Estrasburg, volem arribar a Europa, i no pots arribar a la justícia europea sense haver exhaurit totes les etapes de la justícia en l'Estat. Per tant, mai podrem arribar a Estrasburg si no en protestem ara, perquè llavors entenc que estàs conforme amb el que t'han dit. Per tant, es protesta ara per poder arribar a Estrasburg i per portar al món que hi ha uns senyors que intenten prohibir la democràcia, que intenten inhabilitar els diputats, que intenten inhabilitar un Parlament que senzillament ha decidit votar i debatre sobre allò que els ciutadans li han donat el mandat a les eleccions. Només per aquest motiu, perquè volem arribar a Estrasburg, es fan al·legacions. Només per aquest motiu. I després, i per tancar, per acabar, amb un missatge clar, ni dubtes, ni distorsions, ni paraules, ni no sé què. Les declaracions d'independència a tots els països del món és quan un Parlament es reuneix sobiranament i vota que a partir d'aquest moment aquell país es declara independent. I això
passarà abans de del pròxim estiu. Això passarà per l'Ajuntament de Catalunya, li diem cadira, li diem sofà, li diem taula, li diem el que sigui, la imatge no és el titular, el titular és 72 diputats de peu dient sí a proclamar la independència i aprovar una llei que declari l'estat independent. I això passarà. Per tant, el pan pan, el vino vino, la xocolata espessa que es diu més aviat aquí, ni dubtes ni paraules estranyes. Això que és el gest de sobirania popular de la ciutadania, dels electes que ha triat la ciutadania, passarà. Gràcies. Gràcies.